l'ampolla número 17, Francisco Márquez González. Per molts anys, vull dir el que està content. Ei! Fa molts anys que concurses. Vull dir que la perseverança ja tocava. Explica'ns com es fa la ratafia. Acosta't al micro. Ara no ho sabria explicar, ja ho explicaré en un altre moment. Va estar molt nerviós. Doncs escolteu, per Sant Joan aquí, Herbesalú, farem la ratafia, com que haurà de portar les herbes ens ho explicarà.